I la família de Lluís Companys rebrà aviat el document que certifica la nul·litat del judici sumaríssim contra l'expresident. Ho ha anunciat la consellera de Justícia, que s'ha desplaçat fins al Tarròs, a l'Urgell, on ha visitat el centre d'interpretació i la casa familiar dels Companys, recordem, executat el 1940. Són fotografies de la família de Lluís Companys que es conserven a la seva casa natal del Tarròs. El seu renebot, Josep Companys, ha mostrat aquests records i els racons de la casa a la consellera de Justícia, Esther Capella. La consellera li ha explicat que d'aquí uns dies rebran el document oficial pel que queda anul·lat el judici sumaríssim al president, afusellat el 1940. Per fi s'estan entregant els certificats i, bueno, a nivell personal de Josep Companys, doncs molt content per aquesta reparació, no?, que s'està fent. Podria arribar tard, però ha arribat, que és l'important. Altres fotografies i documents es conserven al centre d'interpretació del mateix poble. Aquí, Capella ha reclamat a l'Estat que demani perdó. Nosaltres no deixarem d'insistir a reclamar a l'Estat que faci allò que li toca fer, que rehabilite, que restauri i que, per tant, dignifiqui a les persones que injustament van ser ajusticiades, van ser sotmeses a procediments sumaríssims. En els propers dies, el president de la Generalitat entregarà personalment als familiars el document que acredita de forma oficial la nul·litat del seu procés. Francesc Bessas, TV3, El Tarròs.